amb una marca de 48-53. Segon classificat i subcampió de Catalunya, Iván Suárez, del Futbol Club Barcelona. En aquests moments estan de l'agrupació Atlètica Catalunya. Al carrer 5, Albert Romero, del Barcelona Atletisme. Carrer 6, el vigent campió, i el Madí del Pontevedra. Recint Adrià Alfonso, del Playas de Castelló. Atenció a la sortida. No sé si és millor o no. Oh, tio! Demanem la presència a podi de Wellnat en llargada masculina. Jan Díaz, Xavier Barrobés, Ferran Orquia, Zamboe Brandi. Sisplau, a podi. Categoria sub-23, amb una marca de 2:22:85, campió de Catalunya.